chiquis madores, Big Mac. Es un raro más. Quiero darles ahí tres. Os voy a dar el premio a la motivación. Os voy a dar el premio a la pasión y el premio a la tozudez por seguir luchando por trabajar por un medio ambiente sano a través del cine y de la divulgación ambiental. Sois unos monstruos, seguir así, larga vida al cinema. Muchas gracias. Que activa los sentidos y las conciencias. I els organitzadors, el fundador, el director del FICMA són uns excel·lents representants d'aquesta tenacitat i d'aquesta constància per fer d'aquest un món molt millor. Primer, han fet la feina molt ben feta, que ha permès consolidar durant 20 anys i superar crisis i situacions complicades. I, per tant, ja és un avenç consolidat i, sobretot, han fet una cosa encara més important, que és conscienciar i donar a conèixer la importància del medi ambient. Els ambientalistes són gent voluntària que no sempre troben altaveus on fer arribar la seva tasca. I FICMA permet això, permet conèixer que hi ha molta gent arreu del món que treballa a canvi de res per tenir un món millor. Per això el meu agraïment i la meva felicitació.